Bon dia, ja comencem aquest programa una vegada més en català, GPN Dialogam en el Parlament de Catalunya. Estem ja en directe per la nostra plataforma de GPN Ustrems Proscasters i també estem en directe ja per la plataforma de YouTube en el canal Google+. Salutacions, molt bona nit des de la ciutat condal de Barcelona. Us parla Ramon Garcia de GPN Notícies News en aquest programa de GPN Dialogam en el Parlament de Catalunya. La primera institució de tot país és el seu Parlament. I el Parlament de Catalunya és un Parlament històric, és un Parlament que té molta història i que també aquí parlarem d'aquesta història del Parlament, però de la història, no d'aquesta història d'avui, que demà ja serà història i apa, doncs, quines setmanes que faran història perquè en el Parlament de Catalunya s'està parlant i se parlarà, i en tota Catalunya també, d'aquesta última etapa del Parlament de Catalunya, última etapa després de la democràcia, quan va arribar a Catalunya. Bé, doncs, de la història del Parlament, però de la història del Parlament de Catalunya de fa moltes dècades ja parlarem també aquí i una miqueta també en el nostre programa de GPN Art, Cultura, Lectura i Història, però ara parlarem de la història més recent, de lo que ha passat en aquest mes de juliol de fa uns quants dies. Bé, ara el Parlament està tancat, mitja tancat, perquè, repeteixo, hi ha molta activitat en el Parlament de Catalunya i el nostre lema aquí, en aquest programa de GPN Dialogant en el Parlament de Catalunya, és parleu en català i si us equivoqueu no passa res, torneu a començar. Aquest programa s'escoltarà durant molt i molt temps per tot el món, per totes les nostres plataformes, i és una manera de difondre la llengua catalana que és molt fàcil, és Catalunya, català, França, francès, Itàlia, italià, Catalunya, català. És molt fàcil. I aquest és el nostre lema, parleu en català i si us equivoqueu no passa res, torneu a començar. Hable en catalán, si usted se equivoca no pasa nada, vuelva a comenzar. I jo sóc un català no parlant, però català. Un català no parlant, però català. Bé, per tota la meva vida, no? I per la meva educació i després, doncs, tota la vida dintre de la informació, de la comunicació, de la difusió, però en altres llengües a nivell internacional. I, clar, a poc a poc, però tinc el català molt dintre. I aquí és el nostre lema. Parleu en català, si s'equivoqueu no passa res, mira jo. Però parleu en català, perquè és molt fàcil. Repeteixo, Catalunya, català, França, francès, Itàlia, italià, Catalunya, català, molt fàcil, no? I parlem del Parlament de Catalunya, que és la primera institució de tot el país. I Catalunya, com a país, té el seu Parlament. I continuem nosaltres en aquesta sessió en el Parlament de Catalunya del 24 de juliol i tenia que fer la intervenció en nom del grup parlamentari dels Ciutadans, del Partit dels Ciutadans. La presidenta del Parlament de Catalunya va donar la paraula a l'il·lustríssima senyora Carina Mejías. Carina Mejías Sánchez comença a parlar i va dir:
Gràcies, presidenta. Senyores i senyors diputats, de bon inici de legislatura, Ciutadans ja es va comprometre a donar suport a totes les iniciatives legislatives que tinguessin com a objectiu la lluita contra la corrupció i la regeneració democràtica. I per això el primer que vam fer va ser presentar un decàleg en el qual establíem tota una sèrie de punts que se sotmetien a la consideració dels diversos grups parlamentaris i en diversos partits polítics perquè li donessin suport i no van obtenir el suport esperat. I clar, que ara alguns vinguin a donar-nos lliçons morals sobre el seu compromís amb la transparència i a la bona gestió. Això és molt típic en tots els partits polítics. I ara que alguns vinguin a donar-nos lliçons morals, això és molt típic. Doncs va continuar a dir, doncs, home, no deixa de ser curiós. Va continuar dient la representant del Partit dels Ciutadans, sobretot quan ahir el Tribunal Suprem va enviar al seu president, expresident de la Diputació, a la presó. Suposo que com a conseqüència d'una gestió absolutament transparent, de bon govern i de bona qualitat en l'ús dels serveis públics als serveis dels ciutadans. Suposo, senyor Calbó, que és aquesta la idea que vostès tenen de transparència. Miri, lliçons moral, poquetes, senyor Calbó, poquetes. És una expressió, això, que està fent... Nada más començar, la representant del grup parlamentari dels Ciutadans, va començar com... I ara donar-nos lliçons morals sobre el seu compromís a la transparència i a la bona gestió. Doncs, home, no deixa de ser curiós, això és molt típic. I després continuava dient aquesta sortida per finalitzar aquest fet que què és aquesta idea de vostè tenen de transparència? Miri, lliçons moral poquetes, senyor Calbó, poquetes. Això és molt... com si... dona la impressió com si estem per casa, no? I clar, el Parlament és la casa de tots. Doncs miri, vostè representa unes cases, jo represento altres cases i estem aquí parlant de los que habiten en aquestes cases, o sigui, els ciutadans de Catalunya. Tampoc està malament, no? Però què va continuar dient la representant del Partit dels Ciutadans en el Parlament de Catalunya? Va dir, i està recollit ja en els diaris de sessions del Parlament de Catalunya, que nosaltres lo col·loquem també en els nostres vídeos perquè vostè pugui llegir i doncs miri, millor, no? I no vol recordar altres casos. Va continuar dient la representant del grup parlamentari dels Ciutadans, i no vol recordar altres casos on vostès governen en gran majoria absoluta en la seva gestió. Doncs, home, una altra vegada. Aquesta representant del grup parlamentari de Ciutadans m'està fent a mi parar, fer-me... A veure, repetim. I no vull recordar altres casos on vostès governen en gran majoria absoluta, on la seva gestió, doncs, home, no deixa de ser criticable, si més no, però no vull concentrar-me en aquesta qüestió, perquè no és objecte d'aquest debat. No, però has començat. Has començat en aquesta intervenció. A veure, parlaràs o no parlaràs del tema? A veure, què va continuar dient? Jo crec que és important que hagin de donar un pas endavant. És un primer pas en la transparència, tal com s'està reclamant altres països del nostre entorn, com s'està reclamant
al Consell d'Europa. És un primer pas. I com tots els primers passos es donen amb dubtes, es donen amb carències, es donen en circumstàncies difícils, però hem de donar un primer pas. Nosaltres ens vam voler sumar a aquest primer pas, participar d'aquesta ponència, fer aprovacions en sentit positiu. No li dic que no, senyor Calbó. Hem participat aquesta ponència en sentit positiu, però el que sí que és cert és que l'actitud dels qui han signat la ponència al final del tràmit doncs no va ser del tot lleal, perquè vostès van incorporar a la llei moltes coses que havien estat objectiu de controvèrsia sense admetre cap mena d'aportació per part dels grups crítics. Però bé, quasi bé 2 anys després d'un procediment que, com dic, no ha estat excepte de problemes, avui s'iniciarà el tràmit d'aquesta llei, que jo crec que és un pas endavant del que tot ens hem de felicitar, no? Com els deia, compromisos concrets per ciutadans en benefici de la regeneració democràtica, com a conseqüència d'una situació absolutament de crisi de la política, on els casos de corrupció eren notícia cada dia i on s'havia de fer un compromís en els ciutadans i especialment per part dels servidors públics per garantir mecanismes de transparència, d'avaluació i de retiment de compte davant dels ciutadans de tota la gestió pública. Per tant, nosaltres hem estat en aquests compromís. Hem volgut participar d'aquest compromís i reconèixer que aquesta llei avança en dificultats, però avança, perquè és una llei que reconeix nous drets als ciutadans. Nous drets com és el dret d'accés a la informació, que quedarà garantit per llei, que és reconegut arreu com un dret instrumental que ha de servir als ciutadans com una eina per a la defensa dels seus drets, les seves llibertats i també per facilitar la participació pública en la presa de decisions i per exigir que els governs retin comptes, sobretot com a eina de responsabilitat. També d'aquestes persones que estan als serveis públics, als serveis dels ciutadans i perquè també consideren que la informació és vital per prevenir la corrupció i per lluitar contra ella. Sí, també per prevenir la corrupció. I per tant, no ens oposarem a la tramitació d'aquesta llei, però sí serem crítics en alguns aspectes en els quals no estem d'acord i que volíem millorar en el tràmit d'esmenes. En primer lloc, començarem per una qüestió més formal que material. I és que, paral·lelament a aquesta llei, tal com ara apuntava el senyor Herrera, s'ha elaborat una llei per part del govern de l'Estat i hem trobat unes certes similituds que no deixen de ser sospitoses. Però és que, a més, s'anaven incorporant coses a la llei que després d'una anàlisi completa a tota la llei veien que hi ha absolutes desconcordances o descoordinacions. I li posaré un exemple. Escolti, miri, la llei de l'Estat ja estableix un règim de transparència i de retiment de comptes per als governs locals i, en canvi, aquesta llei n'incorpora una altra, que és absolutament divers. Per tant, entre necessita d'un instrument de concordança, de coordinació en la llei de l'Estat o no. I per tant, s'haurien d'haver marcat a part d'una incorporant coses que els hauria anat dient als grups que estaven elaborant alhora la llei del govern de l'Estat, doncs home,
haver posat una mica d'ordre en algunes de les aportacions que estaven fent. Bueno, això que està dient la representant del grup parlamentari dels Ciutadans, de veritat, que aquesta última part jo no sé què ciutadans s'hauran enterat. Me gustaría preguntar. Però bueno, continuem. Llegim. Per tant, va continuar dient, necessita d'un instrument de concordança, de coordinació. Mira que li gusta aquesta expressió, concordança, coordinació, descoordinacions, desconcordances. Li agrada, Sí, per això jo estava dient que jo no sé què ciutadans, dels ciutadans, de ciutadans. Jo no sé qui ciutadans s'hauran enterat, però bueno, continuava dient, per tant, necessita d'un instrument de concordança, de coordinació amb les lleis de l'Estat o no? I per tant, s'haurien d'haver marcat a part d'anar incorporant coses que els hauria anat dient al grup que estava elaborant alhora la llei del grup de l'Estat, doncs home, haver posat una mica d'ordre en algunes de les aportacions que s'estaven fent. Per exemple, la llei de l'Estat preveu que en cas que no hi hagi resolució per part de l'administració a la qual es demana la informació, doncs operarà el silenci negatiu. Doncs aquesta llei preveu exactament tot el contrari. Però és que si una té caràcter bàsic i l'altra és de caràcter ordinari, és evident que aquí hi ha una descoordinació important. I miri, perquè fa a l'organisme que ha de resoldre els conflictes sobre l'accés a la informació pública. No poden negar que aquest ha estat un dels elements de més controvèrsia. Aquí hi ha hagut apostes i propostes de tota manera. Primer, es va parlar que com a conseqüència de la situació de crisi econòmica que partien i la dificultat de crear un nou organisme, una autoritat per la transparència, doncs havien d'anar a la simplificació administrativa i funcionar diversos organismes. I van parlar de fusionar l'Agència de Protecció una altra vegada amb aquesta Agència de Protecció de Dades, que no hi ha ninguna agència de protecció de dades. I si la hi ha, no fa res per defensar els interessos dels ciutadans, no dels que sí que poden, en el sentit que poden i tot el món sap quin poc i quin no poc, però el pobre ciutadà que està treballant tot el dia, que està ocupat en la feina, a la casa, a la seva família, que confia en les institucions, que confia, perquè és que confia, no hi ha un altre, és un home de casa, és un treballador en qualsevol mitjà. Tu li dius que està protegit per l'Agència de Protecció de Dades d'aquest país de Catalunya i te fa sí. I te farà sí. No, home, no. Escolteu, no hi ha una agència de protecció de dades. Serà el nom. No hi ha en el sentit de que no, com avui en dia ja seria necessari que tot ciutadà, en veritat, estiguessi protegit per l'Agència de Protecció de Dades. Molt bé. Doncs continuava dient. Com a tal, opera, continuava dient la representant del grup parlamentari de Convergència i Unió en el Parlament de Catalunya en aquesta intervenció del 24 de juliol del 2014, perquè ja, com això serà a nivell de molts anys, esperem que estiguessin molt temps, opera amb una excepció respecte al dret d'accés a la informació, perquè l'Agència de Protecció de Dades el que fa és protegir determinada informació que correspon als ciutadans i que, per tant, no es pot posar a disposició de qualsevol. I per això molts van dir,
que aquest no era el camí. Però escolti, no diguin que per part de Ciutadans no es van repetir reiteradament que per nosaltres era prioritari establir no un nou organisme per al qual les mesures d'austeritat imposaven una limitació, sinó que el que era important veritablement era crear una oficina adscrita al síndic, que és aquella persona en caràcter independent i a més dependent del Parlament que pogués continuar la tasca que fa el síndic d'analitzar quines són les disfuncions de l'administració pública i per tant, en aquestes disfuncions de l'administració pública, si algunes d'elles es referien a la mancança d'informació, fos aquesta oficina adscrita al síndic com a organisme de defensa i que resol els conflictes de la transparència la que pogués donar resposta. Tinc que respirar perquè és que jo voldria dir, però mira, millor que no, perquè si no... I nosaltres això, continuava dient la representant del grup parlamentari dels Ciutadans, i nosaltres això ho va dir en reiterades ocasions i ningú ens va fer cas. Mira, ara sí que lo diré, mira tu, perquè ja me l'has dit tu. I a mi tampoc m'han fet cas. Ni com ciutadà, ni com persona, bueno, de res, o sigui que, mira, me fas riure i tot. Bé, continuem parlant ja seriosament de les paraules repetint transcrites en el diari de sessions del Parlament de Catalunya en aquesta intervenció de la representant del grup parlamentari de dels Ciutadans en el Parlament de Catalunya el 24 de juliol. I nosaltres, continuava dient, això ho va dir en reiterades ocasions i ningú ens va fer cas. Ho vam proposar en reiterades ocasions i no se'ns va fer cas. I és tal com s'ha fet en altres països del món, en oficines escrites als ombudsman. I aquesta era una proposta que podien haver resolt precisament aquest caràcter d'independència i neutralitat que necessita aquest organisme, que ara no el tindrà, perquè és un organisme adscrit al govern, perquè és un organisme que, a més, està adscrit al Departament de la Vicepresidència i perquè, a més, és un organisme que la designació dels seus membres serà per designació parlamentària. I vista l'experiència que tenim d'altres organismes com el Consell d'Audiovisual, el Consell de Garanties Estatutàries i molts altres, doncs ens veien venir la politització de l'organisme. Per tant, nosaltres, se refereix al grup parlamentari dels Ciutadans, per això no participem d'aquesta proposta, per això no es participem i no vam dir en reiterades ocasions, i ho vam dir en reiterades ocasions, i el fet que s'acordés que seria una comissió a la transparència escrita al govern era el que ens feia dubtar absolutament de la seva independència i de la seva neutralitat. El nostre objectiu era que aquest organisme tingués el major prestigi possible, com el tenen altres organismes que per la seva composició amb professionals, amb rigor i sobretot en una experiència validada, doncs poguessin respondre precisament a aquesta necessitat de professionalitat, independència i neutralitat que necessita aquest organisme. Però és que hi ha altres aspectes que la llei, que tampoc no compartim, perquè clar, no es tenen bé perquè aquesta llei serà aplicable a tots els organismes de l'administració pública i el Parlament de Catalunya, que és la principal institució de Catalunya, pugui mantenir un règim especial quan haurien de ser els primers de donar exemple. Senyor Corominas,
És un tema que es va debatre reiteradament en la ponència i vostès s'hi van negar. Escoltin, si el Parlament de Catalunya i els seus serveis de la cambra han fet una feina absolutament extraordinària en tot aquest temps, posant a disposició dels ciutadans una eina de participació que, a més, és un dels objectius de la llei, que és de màxima qualitat. I hem fet un treball magnífic que tots nosaltres vam aprovar. I resulta que el Parlament ha de tenir un règim especial perquè no es pot adaptar en el mateix temps que s'adapten a les altres administracions públiques. La veritat és que hi ha aspectes que no acaben d'entendre. El que sí que esperem és que en el tràmit d'esmenes puguin fer aportacions que millori el contingut d'aquesta llei i, sobretot, que per raons d'urgència no malmeten un objectiu que respon a un compromís en el conjunt dels ciutadans que han de garantir aquesta regeneració política i que per part de tots jo crec que haurien de fer un esforç, malgrat les actuals circumstàncies de dificultat i de crisi econòmica, però que ha de garantir aquesta transparència, amb obligació d'aprofundir precisament en aquest retiment de comptes dels serveis públics als serveis dels ciutadans. Moltes gràcies. I fins aquí la intervenció de la representant del grup parlamentari dels Ciutadans. En una primera part que ha sigut això molt de veïna a veïna, no? O sigui, com tots els respectes, perquè el protocol del Parlament bé s'ha respectat. I si no s'ha respectat alguna vegada, d'això de parlar, Parlament, doncs no passa res perquè, escolta, és la casa de tots, no? I com hi ha haver de tot, doncs de tot, i ha començat això, doncs escolti, miri, no? I això, i després ha tingut ja una part més tècnica, en una intervenció la seva de que no estava d'acord en cert, perquè no, bé, és normal, no? Si és del grup parlamentari de Ciutadans, doncs no estarà d'acord en tot, i al mateix temps els altres partits diran que sí o diran que no, en propostes d'aquest partit. Bé, i la presidenta, en nom del grup mixt, va donar la paraula al senyor David Fernández. I a veure el que va dir el senyor David Fernández i Ramos. Bon dia a totes i a tots. Per fixar la posició de la CUP, l'alternativa d'esquerres, i per reflexions, una jurídica, una política i una prèvia, ja que per al·lusions ens han unit a tots els grups que no firmem. Perillosa la uniformitat i la unilateralitat, i no pensem com vostè ho estem fent malament. En tot cas, ha dit paraules o els fets. Nosaltres som acusació popular, en el cas Palau de la Música Catalana. Som acusació popular en el cas Innova, a Reus. Som acusació popular en el cas Caixa Catalunya, i són acusació popular en el cas Mercuri. Vostès no, segurament perquè estan a l'altra banda, en la dels acusats. Dit això, en dos blocs, la reflexió jurídica i la reflexió política respecte a la proposició de la llei de transparència, no hem firmat per discrepàncies legítimes, com vostès tenen el seu punt de vista, nosaltres tenim el nostre i el contingut de la norma. És veritat que partim de zero i ja no estem al no-res, que ens adapten a estàndards europeus del nostre entorn i al conveni 206 del Consell d'Europa. I si era el punt de partida, és lògic que millori la situació. Ara bé,
Cap llei canvia les cultures polítiques. Per tant, malgrat sigui cultura popular, més val això que res. I tot i així, hi ha coses positives i coses negatives. El silenci administratiu es considera positiu. Hem acabat, després de 36 anys, en una situació ètica i estètica impresentable, que era l'espera que desesperava. El poder no deia res a les demandes dels ciutadans. L'accés a la informació, i això per nosaltres és el més substantiu. És un dret, és objectiu, que es fixa amb una garantia als 16 anys. Les obligacions de transparència van més enllà de l'administració, o hi ha un règim sancionador que també és discutible. Negatives. S'ha dit ja, no diré, ho diré ràpidament, que l'organisme de resolució de demandes denegades, allò que ha de resoldre la col·lisió d'interessos, és un òrgan que nosaltres voldríem independent i no monitoritzat políticament o governamentalment o institucionalment. Dos negatius. Les excepcions excessives, deia un filòsof estimat, que ara no està a Brussel·les, que es diu Josep Maria Terricabres, que es comença posant una excepció a la norma i que la norma acaba sent l'excepció. I en el cas que afecta a la llei de transparència són difuses i expansives, com s'ha dit, i de calaix de sastre. Nosaltres pensàvem que l'excepció, el secret, el bloqueig de determinats àmbits havien de ser reduït a la mínima expressió, però en temps de capitalisme senil, que diria el Sant Pare, a nosaltres el que més ens ha sorprès en aquestes 36 sessions és que allò que ens hem trobat com a limitació de transparència han sigut 2 o 3 mencions jurídiques i legals de béns jurídics a protegits. 1. I la llibertat de mercat. 2. La competitivitat. I 3. La intimitat i la privacitat dels càrrecs públics. O sigui, acabem d'invertir totes les tornes. 3. L'exclusió que diem que s'expandeixen més enllà de l'administració de justícia. Hi ha una part de l'administració que em queda exempta, que és la justícia. 3. Aquí s'ha intentat fer 3 organismes en un poc operatiu i poc resolutiu que està per resoldre. S'ha parlat del síndic, s'ha parlat del paper d'antifrau, del paper de l'Agència Catalana de Protecció de Dades i també s'ha fet com 2 o 3 lleis en una. Potser s'haurien d'haver fet i simplement els processos de la tècnica legislativa. 4. Registre insuficient dels grups pressió. No hi ha simplement ni per començar. I 6. En els règims sancionadors a nosaltres no ens agrada, òbviament com a ningú, que se sigui jutjar i part d'una mena de jo mime conmigo, on al final l'entramat de resolució final és confús, difús i dilatat. Hi ha risc d'interpretació sobre cap a on cauria la balança. Molt sintèticament, fem tard. És obvi, per tant, fem tard. Som al 2014, nosaltres mantenim totes les reserves de l'abast i els després, o hem dit moltes vegades que el paper ho aguanta tot,
que un centenar d'articles no canvien països ni pràctiques polítiques enquistades i que tenim marc normatiu abans no el teníem i per tant és un pas endavant i que ara falta exactament tota la resta. Després hi ha una reflexió que volíem compartir. Més enllà de la pròpia llei, de per què hi ha aquest reclam de transparència, i òbviament és una crisi profunda de credibilitat i de confiança en les institucions públiques i en el fet polític. La veritat no canvia res. És una de les frases més dures i contundents de Silvio Berlusconi. La veritat no canvia res. Avui sabia que el Fòrum de les Cultures anava regalant. Excepcions fiscals que anaven fent contractes amb la ETT i que el fòrum que havia de canviar el món resulta que in situ l'estava destrossant. Avui sabem que el BBVA s'emporta a Catalunya Caixa a preu de saldo. Avui sabem que ha dit la diputada Messias que Fabra entrarà a la presó després d'un procés absolutament dilatat. Castorials, al 1964, deia que la transparència era una fantasia incoherent, una representació irreal, irrealitzable, que s'ha eliminat i no és res més que un relat mític. Ho dic des del punt de com es capgiren les coses i com es canvia tot. Resulta que hem canviat totes les torres. És l'àmbit privat aquest on en la intimitat havia d'operar, que s'ha convertit en un ciutadà de vidre, en un panòptic digital, en un client transparent i que més s'ha apacitat i sigui al poder i les seves pràctiques. Per tant, ha capgirat les tornes i ha invertit la lògica. Quin sentit té avui una llei de transparència? Mira, ja me tinc que parar. Aquest representant del grup parlamentari mixt està fent dintre del seu temps una intervenció, però fins ara no m'he parat. Però ja quan vas dir quin sentit té avui una llei de transparència i d'accés a la informació i quin potencial transformador té una proposició de llei com la que avui distinguim, la pretesa necessitat absoluta de transparència opac, translúcid, aquest reclam, òbviament, per la CUP, alternativa d'esquerres, n'és el trencament del principi de confiança i la ruptura dels vincles comunitaris davant d'un cicle no de l'economia, mercaderia, diner, mercaderia, sinó de la crematística del capitalisme senil, que té tres lògiques que tot ho interveixen, també diner, mercaderia, diner, ho han canviat, diner, poder, diner i poder, diner, poder, i allà on s'ha de posar junts i taquígrafs. Es parla molt de corrupció, però nosaltres avui en aquest país hem dit i ho tornarem a dir 1000 vegades. El problema de la falta de credibilitat, del descrèdit, de l'autodescrèdit i del desprestigi de la política no és la corrupció, és la impunitat de la corrupció. 4.000 casos a tot l'estat espanyol. I mirin, les sentències, els indults i els circuits que condueixen permanentment a la impunitat de la corrupció. Sí, jo tinc que fer aquí, en nom de tots els ciutadans, o d'una part de molts ciutadans, tinc que fer
una intervenció, con el seu permís, perquè sí, és veritat. Hi ha ciutadans molt respectables que per una factura o per un retraso d'una factura, perquè no ha arribat la carta, ai, mare de Déu, ai, ja és un lladre, ai, mare de Déu, ai. I aquesta persona tinc que anar a la feina, tinc que cuidar els fills, al seu marit també, si és una dona, o a l'home, a la dona. I unes cortes diu, escolta tu, escolta, no se podria canviar tot això? O sigui que això s'arriba així, doncs no a la primera carta ni a la segona, possiblement a la tercera o a la... Escolta tu. I quan els tribunals deixen i des d'avui 3 dies laborables, escolta tu, que em donarà un atac cardíac. Escolta, tot això és protegir els ciutadans d'aquest país de Catalunya. Sí que és veritat que després haurà punts des del punt de vista tècnic, no? Perquè jo m'imagino que no és el mateix un ciutadà comú, no? Que un ciutadà que ha tingut un càrrec i que coneix molt bé les lleis, aunque la llei és per tot el món. Això és el que diu, no? Jo penso que diu la Constitució i diu que les lleis de tot el món és igual. Igual? És igual tot el món en la llei? En aquests exemples que jo he donat? Jo penso que... Mira... Bueno. Continuava dient el representant del grup Omís en una representació que dintre del seu temps l'ha aprofitat molt bé, perquè això jo penso que li surt de dintre, dona la impressió. Es parla molt, continuava dient, de corrupció, però nosaltres avui en aquest país, on hem dit i on tornarem a dir 1000 vegades, lo repetint una altra vegada, el problema de la falta de credibilitat, del descrèdit de descrèdit i del desprestigi de la política no és la corrupció, és la impunitat de la corrupció. 4.000 casos en tot l'estat espanyol. I mirin les sentències, els indults i els circuits que condueix permanentment a la impunitat de la corrupció. El filòsof coreà ha fet una crítica molt dura, aquesta, de Facebook, i diu que la transparència i el poder se suporten molt malament, que al poder li agrada amargar-se darrere el secret, que la praxi secreta és una de les tècniques del poder i que la transparència hauria de desmuntar aquesta esfera, però la transparència recíproca només es pot aconseguir a través de la vigilància permanent, que sempre adopta una forma excessiva. Aquesta és la lògica de la societat de la vigilància. Parlem de la transparència, parlem de la vigilància, perquè estem parlant de sospita permanent. Per tant, per què s'han trencat vincles ètics i morals i fonaments socials que s'han fet molt fràgils en la confiança, la lleialtat i la honradesa, o hi ha transparència, ja no cal la confiança i a més de desconfiança, més exigència de transparència. Per tant, hem passat d'una instància ètica a un imperatiu social. Bueno, ha fet aquesta... Bé, com també aquí en català, i he estat ja des de Corea a Catalunya i des de Catalunya a Corea, fent una referència a aquest filòsof coreà. I jo no me surt així en català, recordeu que el nostre lema és parleu en català, si que no passa res, que jo sóc un català no parlant.
però català. Escolta, no parlant, però català. Doncs només surt una expressió. I clar, jo m'he atrancat, sí, no. Quan he llegit com la confiança, la lleialtat i la honradesa. I clar, com no és molt normal escoltar això en el Parlament, doncs clar, jo molt bé. Mira, voldria dir una cosa. Aquí en GPN dialogant en el Parlament de Catalunya, aquesta setmana, que coincideix que estic llegint això, perquè ja he dit que el Parlament de Catalunya és un Parlament molt, molt, molt actiu. Una altra vegada és que vostè està en Catalunya i que no sàpiga encara que moltes lleis se fan en Catalunya, aunque a vegades se fan i després no és possible fer res, perquè clar, encara hi ha a l'estat, no?, del Regnat d'Espanya. Però se fan moltes coses, i s'han fet moltes coses. Hi ha una biblioteca del Parlament de Catalunya que està plena de diari de sessions i plena d'història. I jo penso que si ja estava molt plena fa 20 anys, jo m'imagino que ara ja estarà, bueno. Doncs, i una altra cosa és que vostè sàpiga del Parlament de Catalunya per algun programa que se parla del Parlament de Catalunya. Però que el Parlament de Catalunya és un Parlament molt, però molt actiu, que a vegades, és com la porta del metro, perquè entre els polítics, la premsa, els ciutadans que volen anar, perquè hi ha molts que volen, i pocs anar, O si no, mira, escolta, tu, dintre de la democràcia de la llibertat, de quin partit és, tu? Molt bé, parla en el teu partit del barri, o parla i li preguntes, escolta, tu, ara que tinc una miqueta de temps, jo vull anar al Parlament. És possible, això? Sí, clar que sí que és possible. Home, o dona, possiblement, si hi ha moltes sol·licituds, faran una miqueta de control, no? Però jo... Sí que és veritat. I d'on ara, jo penso que ara mateix no, però que ja se feia, no? Al principi se podia visitar el Parlament solament l'11 de setembre, no? I després ja els caps de setmana, no? Sí, molt bé. Doncs, o sigui que ja no és està al Parlament de Catalunya. Doncs, aquesta setmana que com jo les estava dient aquí en aquest programa de GPN dialogant en el Parlament de Catalunya, que estem llegint aquest diari de sessions del Parlament del 24 de juliol, coincideix que en Corea del Sur, coincideix con unes intervencions a raïs d'un soldat que va ser mort per els seus companys, i les comissions d'investigació estan en internet ja, són públiques. Se fa públic tot, però tot. I la intervenció dels polítics, i la intervenció de tot. Una transparència, i cada vegada més, perquè en Corea és molt normal de dir, escolta, si no me fas cas, això jo ho donaré als mitjans de comunicació. Dintre de la llibertat. I ara jo voldria fer una pregunta. En què país se pot fer això també? A veure... No. Sí, hi ha uns països que no és possible. Com va ser possible? Mare, ja... A veure, tu tens una miqueta de coneixement de política internacional? Doncs, escolta, no és possible. Però en què país? Doncs això és una altra cosa que Catalunya, com país ara i com futura nació, en un futur proper o